Bé, doncs, bon dia a tots. Com sabeu, avui hem celebrat la Junta de Seguretat de Falles, que sempre pues, celebrem abans d'unes festes tan importants com les Falles a Benicarlo. Li donem la benvinguda a la nostra ciutat, a la subdelegada del govern, Soledad Ten. Sempre és un plaer tindre-te a Benicarlo. I també aquí a la meva dreta està el capità López Bueno i Agustín Parra, que és el cap de la policia local. La veritat és que la Junta de Seguretat, com diem, pues sempre se realitza en les dates properes a Falles i no només se parla de tot el dispositiu de Falles, sinó també s'analitzen pues, tots els robatoris i incidències que hi ha hagut en l'àmbit rural, per això també pues, avui estava el regidor d'Agricultura a la Junta de Seguretat, i també les dades i estadístiques de la delinqüència 2018, que ara pues, el capità i la subdelegada pues, també vos faran un resum. No? És molt important aquestes juntes de seguretat i amb la presència de la subdelegada del govern pues, per a coordinar tot el que són les forces de que intervindran en aquesta concentració no habitual de persones que s'espera que tindrem aquests dies en Benicarló. També teníem en nosaltres a la Junta de Seguretat un representant de la Policia Nacional adscrita a la Policia Autonòmica, que també tenen competències en l'àmbit rural i també tenen competències en tot el que són establiments de venda d'alcohol i controls d'aquest tipus d'establiments, de manera pues, que entre tots els forces s'ha treballat en el sentit de que Benicarló pues, sigui una ciutat 100% segura. No? Hem de dir que el número de delictes, ara els analitzarà el capità i la subdelegada també, pues, ha baixat des de l'any 2017 a l'any 2018, ha baixat un 4,14% i s'han intensificat també els controls i en total, pues, gràcies a aquests controls, tant de seguretat com de aquests controls, el que donen és una seguretat més gran a les persones, però també una advertència als delinqüents de que realment n'hi ha certs controls de la Guàrdia Civil i de la policia local per a dissuadir a les persones que puguen delinquir la nostra ciutat i, com hem dit, pues, s'han realitzat un 18,46% més de controls. El número de robatoris en domicilis ha baixat un 4% i també és molt important, i m'agradaria que això ho expliqués el capità de la Guàrdia Civil, la creació d'un grup per a control de l'àrea de l'autopista, no? I això pues, ara vos explicarà ell també. Per un altre costat, per part de la Guàrdia Civil també continuem en el grup Roca, que sabeu que és una unitat per a vigilància dels robatoris en l'àmbit rural, i la policia local pues, també continua realitzant controls en l'àmbit rural. Tot això el que ha fet és que els delictes en l'àmbit rural hagin baixat moltíssim i que pràcticament pues, no tinguéssim un índex de delinqüència elevat en l'àmbit rural. Jo recordo que fa molts anys pues, realment teníem una alarma en el sector dels agricultors en el tipus de robatoris, tant de productes com de maquinària. Avui per avui els llauradors de Benicarló se senten segurs, tant com per part de la Guàrdia Civil, per part de la Policia Autonòmica, que també realitza controls, com per part de la policia local, i això pues, realment ha fet que el número de robatoris, tant com dic de productes com de maquinària, pues, hagi baixat moltíssim. No? De fet, pues, hem tingut unes 7 denúncies al llarg del tot l'any, que és molt poc. En quant a Falles, s'ha pues, parlat també de tots els actes més multitudinaris que tindrem aquests dies en la celebració de les Falles a Benicarló, i també pues, la coordinació que per part de la policia local i els efectius de la Guàrdia Civil han de tindre, perquè la policia local pues, estarà més destinada a control de tràfic, sobretot en el dia de l'ofrenda, en el dia de la crida, en el dia de la cabalgata del Ninot, i també pues, serà la Guàrdia Civil la que complementarà pues, també tot el que són el tema de la seguretat. No? Els horaris, ja els vam parlar també en el seu dia, sobre els horaris dels casals, els dies 2, 9, 15, 16 i 18, serà fins a les 5:30 del matí, i el 14 i el 17 fins a les 4:30. I pues, bueno, sobretot pues, també el tema de les mascletades, que com sabeu controla també la intervenció d'armes de la Guàrdia Civil,
i tot el control i venda d'alcohol, que també estarà coordinat per la policia local junt amb la policia autonòmica. Explicarà també ara la subdelegada del govern tots els reforços que vinen a Benicarló per part de l'AUSECI també, i sobretot també pues, advertir que qualsevol delicte o qualsevol acte vandàlic o qualsevol també acte de violència cap a les dones que se pugui pues, observar per part de qualsevol persona, pues, que immediatament ho posen en coneixement de les forces de seguretat, ja sigui de la policia local o de la Guàrdia Civil, perquè es pugui intervindre ràpidament. S'ha parlat també de les concentracions que de vegades hi ha per part de grups de penyes que fan el que es diu la ruta, no? D'algunes rutes que al final pues, ja no són només la gent de les penyes, sinó que també s'afegeixen gent que van pues, realment d'una manera descontrolada, i també pues, l'any passat se va observar que hi havia pues, alguns delictes com és trencament d'espills retrovisors, de cristals de vehicles o de també algun tipus d'actes vandàlics, i això pues, també s'han fet reunions en les penyes per a que se pugui també controlar d'alguna manera, no? Perquè pues, eren moments i punts on s'havia observat pues, un major índex d'incidències, de manera pues, que aquest any també s'intentarà controlar tot aquest tema. Advertim també a les persones que tot el tema dels petardos i de la pirotècnia pues, que vagin en cuidado, que no es poden tirar coets durant tot el dia, que només se poden disparar masclets i coets de 8 a 10 del matí, i que intentarem pues, que al llarg del dia Benicarló sigui una ciutat pues, el més segura possible, més que res en benefici de les pròpies falles, perquè la gent que va a passejar o que va a veure els monuments pues, també li molesten el que se tiren estos petardos o estos coets damunt d'aquestes persones, i que a més pues, molesten també els veïns. Jo ara ja li passo la paraula a la subdelegada del govern, a Soledad Ten. Aldesa, la veritat és que vindre a Benicarló sempre és un gust. Venim de faena, però també hem vingut a acompanyar a vegades a festes, i sempre ha sigut un plaer estar aquí. Parlant del que es porta avui, que és la Junta de Seguretat, com ha dit bé l'alcaldessa, hem analitzat el tema de l'evolució dels robatoris tant al camp com les estadístiques de delinqüència. La veritat que el tema dels robatoris al camp, després es explicarà al capità, però s'ha controlat més, veu que els agricultors estan contents perquè hi ha una bona coordinació tant en la Guàrdia Civil com en la policia local també, i això fa que se denuncien, encara que siguin xicotets robatoris, si se denuncien això fa que cada vegada estigui més controlat i no s'incrementen. Els deberes que el que fa a la delinqüència en general, doncs hi ha hagut un descens important del 4,14%, que ja ha comentat l'alcaldessa, però clar, doncs és molt important tot el seguiment que fa la Guàrdia Civil, que hem d'agrair el seu treball. Sé que els ciutadans estan contents en ells, també la policia local, també fa la seva feina molt ben feta, i la veritat és que resolvent els casos i fent seguiments és de l'única manera que podem aconseguir que pues, cada vegada la delinqüència vagi a menys. És veritat que la delinqüència mai s'erradica, però bé està que anem a menys. Este és un poble segur, i això és el que hem de ressaltar. Ara el capità explicarà un poc les qüestions com la de l'autopista, que ahir pareix sempre que tinguem un repunt, però no és la seguretat del poble, és més bé per les qüestions d'influència de l'autopista. I després, pel que fa a festes, pues res, jo crec que hi ha una col·laboració estupenda entre tots els cossos, i se fa un seguiment important perquè les festes siguin també segures en tots els àmbits. És molt important també que comentar que des de la Guàrdia Civil se fa un reforç important, no només des d'ací, sinó se fa un reforç de l'AUSECI per als dies més destacats. Això fa que la gent se senti més segura, també que se porti un control, i la veritat és important perquè a festes ho ve a divertir-se i d'alguna manera no a patir ni robatori ni altre tipus de delictes, que de vegades pues, la inseguretat es fa factible si no se veuen els cossos de seguretat presents. Els deberes que, com ha dit l'alcaldessa també, hi ha un important seguiment per al tema dels delictes per violència de gènere, quan la gent tingui algun problema
d'inseguretat, algun tema d'agressió o alguna possible preocupació al respecte, hi haurà uns punts violeta que se determinarà on se fiquen, i aquests punts violeta el que farà és assessorar, i després si hi ha una denúncia ja directament passa a la Guàrdia Civil, que fa el seguiment en els temes d'aquest tipus de delictes. Així, res més, li passaria la paraula al capità perquè ens expliqui en deteniment ja el tema de la seguretat. Junta local que se ha celebrado en el día de hoy. En primer lugar, se ha tratado los delitos o hechos delictivos que se cometen en el ámbito rural. En ese sentido, hay que destacar que desde ya hace tiempo, hace años, hay un grupo que está creado para prevenir los hechos delictivos que se cometen en el ámbito rural, cuyo acrónimo es ROCA. Es un grupo que está teniendo unos resultados muy satisfactorios. Y principalmente los objetivos que se han conseguido con ese trabajo es, por un lado, hemos mejorado en la proximidad al personal del sector del ámbito rural, a los agricultores concretamente. Esa proximidad permite que haya más sensibilización por parte de este sector a la hora de comunicar, a la hora de denunciar los hechos delictivos, y por otro lado hemos conseguido seguridad absoluta, no existe en términos delincuenciales, pero sí que hemos conseguido la seguridad subjetiva, que es muy importante. Es decir, el sector del ámbito rural se siente seguro en cuanto a los hechos delictivos. Luego, por otra parte, se ha tratado la estadística. Los hechos delictivos que, haciendo la comparativa del 2017 al 2018, que se han cometido en la localidad de Benicarló, incluyendo los ocurridos en el área de servicio de Benicarló, y analizada esa estadística, hay dos cuestiones a destacar. Por un lado, hay una constatación de una bajada de un 4%, 4,19, creo recordar, del 2017 al 2018. Y por otro, hay que decir también que en este sentido, la autopista significa en los índices de criminalidad constatados de Benicarló, tiene una importancia de un poco más de un 30%. Es decir, de cada 10 delitos que se cometen en Benicarló, 3 y pico, casi 4, son cometidos en el área de servicio. Analizados esos datos, esa importancia, esa relevancia de los hechos que se cometen en la autopista, pues se ha creado este año pasado un grupo operativo de autopista, GOA, que tenía como misión especial, objetivo único, el vigilar y el que se evitar que se cometieran robos en el área, y eso ha tenido un resultado óptimo. Se ha bajado la cifra de hechos delictivos, que ha redundado en la bajada constatada del 4% y pico del índice de criminalidad de la comparativa del 2017-2018 de Benicarló. Y por tercero y último, el tema de las fallas. Nosotros, como siempre viene siendo costumbre, reforzamos los servicios. El puesto principal de Benicarló hace un sobreesfuerzo importante. Luego, por parte de las especialidades de la compañía, unidad de la que soy responsable, pues se aportan todos los apoyos en cuanto a especialidades, intervención de armas, policía judicial, tráfico, SEPRONA y patrulla fiscal territorial de Peñíscola. Y más a más, de los puestos limítrofes de Benicarló, de Peñíscola, de Vinaroz, del núcleo interior, pues también se prestan apoyos para participar en este evento. Y luego los días críticos, las noches críticas y días críticos, se recibe el refuerzo, el apoyo de una unidad de Castellón que está especializada en mantener la seguridad ciudadana en este tipo de eventos, que se denomina USECI, y que, como otros años, pues como digo, prestarán el apoyo que se le ha peticionado. Y, por último, decir que estamos en nivel 4 de alerta antiterrorista. Los servicios los enfocamos
a prevenir esas acciones terroristas y a mantener la seguridad ciudadana. Vistos otros años anteriores, hechos delictivos relevantes no ha habido y siempre las fallas se han destacado, teniendo como nota común pues una convivencia y disfrute de las fiestas de forma pacífica. Y este año esperamos y deseamos que así sea, como otros años anteriores. En tema de estadística ya se ha hablado del tema, parlaré directamente por cuestiones de falles, pero a comentar als veïns lo que habitualmente se comenta en este rode de prensa, información al veïnat, y es, en principio, recordar-li que, evidentemente, a partir del día 5, la mayoría de carrers de la población se tallarán por el montaje de los casals fallers. A partir del día 11 se comenzará a montar les falles, els monuments falleros, i això implica les dificultats típiques que tindrem en falles per al tema de la circulació de vehicles al poble. Recordar que, per tant, seria convenient que deixaren el vehicle a casa. Com sempre, farem canvis en la circulació del poble, en els sitos que habitualment ja hem fet, en els carrers que ja normalment hem fet, de doble sentit de circulació. Llevarem alguns llocs d'estacionament. Recordar també els llocs que tenim per estacionar dins de la població, en el que per la gent del poble i la gent que ve de fora pugui estacionar, alguns d'ells millorarem la seguretat, que és una de les qüestions que hem parlat també en la reunió, perquè per la nit estigui més il·luminat i hi hagi millor seguretat. Recordar per a les persones de Benicarló que el dia 13 i el 20 no n'hi haurà mercat, com a conseqüència que tenim les falles ja i els monuments falleros ja plantats. Que els horaris que s'ha establit per part de la reunió en la comissió ha sigut que el dia 2, el dia 9, el dia 15, 16 i 18 serà fins a les 5:30 del matí i el 14 i el 17 serà fins a les 4:30. N'hi ha que tindre en compte que el dia 2, després de la crida, està la festa que es fa al pavelló, el dia 9 sí que estaran obertes totes les falles, però ja no s'obriran fins al dia 15, que és el primer dia que per la nit estarà obert totes les... El 14 per la nit? El 14 per la nit ja estarà... Sí, és veritat. El 14 per la nit ja estaran obertes totes les falles. Se farà un control de la venda d'alcohol en general a partir de les 22 hores i en particular el tema dels menors, igual que se farà el control de la venda i ús fora d'horari dels petardos. També recordar als comerciants i als veïns en general que també hi ha un decret de la Conselleria de Turisme en el qual s'augmenta l'horari dels establiments durant la setmana de falles fins una hora més. I se farà un bando en el que se recordarà les normes de convivència per a la població, també incloent en guany serà com a novetat el que també s'ha parlat en la reunió, que és la volta que fan les penyes per fer el recorregut que fan per veure totes les falles. La idea és d'intentar que aquestes voltes que fan les penyes, les quatre penyes que les fan, tornen al seu origen. És una cosa de festa que no creava cap tipus de problema i que últimament, els últims dos anys, tenien problemes per la gent que n'hi havia i el vandalisme que n'hi havia i l'ús inadequat dels petardos i demés. S'han donat unes pautes perquè es pugui tornar, com he comentat, a l'origen d'aquesta ruta, que és bona, està bé, és festiva, però que estava creant alguns problemes per a algunes persones que s'estaven afegint a aquestes rondes que es feien en la població. I per l'altre, recordar que les mascletaes, en principi el dia 15 hi ha la mascleta manual de la falla Campanar, el dia 16, 17, 18 i 19 n'hi ha mascletà a migdia i el dia 19 n'hi ha una mascletà nocturna a la 1 de la nit. El 18 a la nit. Sí, el dia 19 a la 1. N'hi ha una mascletà nocturna. La més grossa, evidentment, és la del dia 19 a migdia. Ja se demanen ja les autoritzacions corresponents i res més. I per la resta, el que se diu sempre, intentem fer un ús de les festes adequat i passar-lo bé tot el món, no molestar els veïns que no tenen ganes de festa, intentar-lo per lo menos, i que l'actuació de la policia o de la Guàrdia Civil siga únicament
presencial i que no tinguem que actuar per el tema de les falles. I això és tot, si voleu després alguna pregunta. En el tema dels petardos, jo volia preguntar si aquests últims anys la veritat que la cosa va increscent i la gent de petardos se demora. Entonces, per part de la Guàrdia Civil o policia local, no sé qui dels dos o els dos, si s'està pensant o s'ha pensat en algunes mesures una mica dissuasòries. Jo tampoc no és plan d'anar llevant, requisant petardos del fisc, però aquí ve molta gent de fora en petardos tremendament grossos i a vegades jo parlo pel centre, que és el lloc on se concentra la gran majoria de falles, no? I la veritat que a vegades entre les la una i les quatre del matí a vegades pareix que tingués una mascleta 24 hores en marxa, no? Si s'ha pensat algun tipus d'acció dissuasori, jo ja et dic que tampoc no és qüestió d'anar requisant petardos. A veure, és l'eterna pregunta i és l'eterna problemàtica que tenim. Com he comentat, anem a fer controls, o si ha demanat a la Guàrdia Civil, intervenció d'armes de la Guàrdia Civil, que faci controls al punt de venda. Punt de venda. Nosaltres, evidentment, sempre hem fet denúncies i sempre hem requisat, sobretot aquests masclets grossos que n'hi ha, que se tiren, o les carretilles, els borratxos, intentarem continuar en aquesta línia. Ara és impossible estar en tots els pobles que n'hi ha al poble, 13 falles, no som prou personal nosaltres, la gent que ho tira després corre i se'n va, a la millor pregunta és avui no sap ningú res. Estem en el tema, és un tema que ens preocupa, de fet sempre se parla de lo mateix en les reunions de la Junta Local de Seguretat i intentem sempre evitar que aquest problema se fa el bando en què se diu quins sonaris n'hi ha per tirar-los i a partir d'ahir és intentar que el civisme dels veïns i passant també pels pares que li donen al millor als xiquets el que no toca perquè tiren també quan no toca i esperem que els pares pues, també siguin un poquet conscients d'aquesta problemàtica i que són els primers que tenen que ajudar-nos a nosaltres. Al no donar-li als xiquets al millor perquè tiren quan no toca i el que no toca. I després els majors pues, ja intentarem també anar darrere d'ells. O sigui que és una problemàtica que sempre se parla i que intentem sempre estar igual que el tema del botelló. És impossible al 100% poder evitar-lo i com hem comentat en moltes ocasions, el que sí intentem sí per sí és els menors. Els majors pues, també intentem llevar-lo, però sobretot sí que ens preocupa el tema dels menors i és el que més incidirem en totes les tota la setmana de falles. Jo volia comentar que si fora de l'horari establert per a tirar masclets, petardos, etc., hi ha trucades de gent dient que es queixa, aquestes trucades són ateses. Si la policia se desplaça i actua. Claro, però és que nosaltres en principi si tinc que mirar l'estadística de la gent que se queixa dels petardos, no n'hi ha. La gent no mos pica per queixar-se dels petardos. La gent se mos queixa per la música dels casals, per la música d'algun establiment o per la música d'alguna casa que està fent d'alguna festa. Però pel tema dels petardos realment és que no, la gent no mos pica pel tema. Sí que quan estàs pel carrer, sí que se mos queixa en el carrer. Però picar per telèfon, la estadística seria pràcticament inexistent pel tema dels petardos. Sí que a vegades pues, mos piquen a millor, mos diuen a les 2 del matí que n'hi ha en un puesto, però quan vas no estan. I a més és molt dins de lo que és la problemàtica i de les problemes que n'hi ha i per què mos pica la gent, no és la problemàtica més forta que n'hi ha al poble. Sin embargo, quan anem per caminar per ahí sí que mos diuen, escolta, que per ahí estan tirant. Sí, però el problema és el soroll de les penyes, o sigui, de les falles, quan no es piquen. Han comentat l'horari de tancament del dia 2 d'aquest dissabte. Això es referit al barri o es referit als casals fixos? No, casals no n'hi ha. A la festa que hi haurà al pavelló. A la festa del pavelló.